El Teatre Modern ha acollit el 50è aniversari de la Cooperativa Obrera de Viviendes, aprofitant també la coincidència de la data amb l'any internacional d'aquesta forma d'organització. L'acte ha servit, a banda de celebrar la tasca històrica d'aquesta entitat, per imbuir els valors del cooperativisme i afrontar amb il·lusió els nous reptes del 2012, entre els quals s'hi destaca la construcció de pisos de lloguer per a joves. La cooperativa en el Pra és importantíssima. Si no fos per nosaltres, nosaltres hem qüestionat el grup de treballadors de papelera i la seda. Hem fet més de 1.000 viviendes, tenim 200 viviendes en alquiler i gestionem 74 tiendas y locales en alquiler, tenemos un equipo de obras y somos dentro de Prat somos una empresa importante. Davant la crisi econòmica i de valors, el cooperativisme és una de les solucions. Aquest és el lema que ha presidit aquest acte, on s'han abocat els esforços que ha realitzat l'entitat durant 50 anys a través d'un audiovisual. També s'ha aprofitat per lliurar els nous carnets als socis. Tot plegat, a més coincidint amb l'aprovació d'una moció al ple de l'Ajuntament de suport a aquesta agrupació. Però fonamentalment la sociocultural i la política del Prat avui té molt que veure en aquell moviment de treballadors i treballadores del camp, de la cera, de la paperera, immigrants una gran part, no tots, però una part sí, que van impulsar aquest projecte. Això ha explicat el Prat modern que vivim avui. Aquesta és la realitat. L'acte ha comptat amb l'espectacle del mag il·lusionista Xavier Giro i companyia. És la primera de les diverses activitats que farà la Cooperativa Obrera de Viviendes al llarg d'aquest 2012.